Som aquí avui per denunciar l'abús i el maltractament que patim el personal PAE de l'àmbit educatiu, perquè lluny de trobar una solució a la nostra precarietat, som tractades de forma jeràrquica i les nostres funcions i horaris depenen de la voluntat dels equips directius de fer-nos sentir o no un membre més dins del claustre. Com a col·lectiu PAE tenim moltes reivindicacions de millora per a una figura indispensable dins les escoles públiques. Volem que ens respectin, valorin i prenguin nota de tot el que exigim per al nostre col·lectiu. Després del seguit de despropòsits als quals ens han abocat el Departament d'Educació, veiem la necessitat de mostrar el nostre malestar. Les que hi som i les que en volem formar part. No s'entén tot el que esdevingui fins al moment. Nomenaments massius presencials en places insuficients, canvis d'última hora en les convocatòries, modificació de places ofertades a l'últim moment, nomenaments amb llistes no actualitzades, inexistència d'un bloc 2 TEI que hauria d'haver estat contemplat a l'hora de les adjudicacions, errors en els nomenaments telemàtics, amb adjudicacions de places que no existien o escoles que ja havien estat assignades amb anterioritat. Inici precipitat amb un avançament del calendari escolar mal gestionat i amb una oferta a les tardes del lleure educatiu on l'ambigüitat fa molt personal PAE sigui utilitzat per tapar els nyaps de l'administració perquè no hi ha prou monitors per atendre l'alumnat amb NEE. Però el PAE atén alumnat en horari lectiu d'escola i les tardes de lleure educatiu no ho són. Exigim una revisió i modificació urgent del 6è conveni col·lectiu de personal laboral, desfasat des del 2006, perquè cal que se'ns reconegui la nostra tasca educativa. És imprescindible que el personal d'atenció educativa anem d'abraçat dels nostres companyes docents, perquè treballem juntes i amb un objectiu comú, el desenvolupament integral de l'alumnat. I és per aquest motiu que exigim millores laborals tant pel que fa a les nostres funcions com a l'organització horària. Per tot això, pel neguit, angoixa i malestar que ens han provocat, el personal PAE diem prou! Prou!